Després d'un temps de descans, tornem amb la tercera temporada d'Aixina Aixana i ho fem en una època molt festiva, les falles. Per això en el programa d'avui aprendrem vocabulari propi del lèxic faller. I ho farem jugant. Els nostres participants hauran d'endevinar 10 paraules pròpies del lèxic faller. Ho aconseguiran? Trobarem algunes per faller? Arrenquem i aprenem Aixina Aixana. Estàs preparada? Sí, estic preparada. Molt bé, jo et donaré 10 definicions de paraules del lèxic faller i tu les has d'acertar. I si no les saps, simplement has de dir masclet. Comença, esteu preparats? Estem preparats. Molt bé, amb la A, xoc complet de joies. Masclet. La primera ja masclet. Masclet. Mascleta. Mascleta o masclet? Masclet. Ah, vale. Arcades. No. És de vocabulari faller. Ay, Uy, no me sale. Masclet. Adrés. Adrés. Molt bé, correcte. Amb la B, dolç valencià més venut el dia de Sant Josep. Bunyol, bunyol. Bunyol. Molt bé, correcte. Bunyols. Molt bé. Bunyols. Molt bé, correcte. Bunyols. Molt bé, correcte. Bunyol. Amb la C, nom del pirotècnic més conegut de tota València. Cavaller. Te les saps totes? Cavaller. Ricardo Cavaller, no? Vamos. Molt bé. No me'n recorde del nom. El cognom? És el cognom, en veritat. Sí, però és que no me'n recorde. Vinga, masclet. Masclet. Cavaller. Molt bé, correcte. Uy, este que tenía así la pirotècnica. Cavaller. Molt bé, com ho dit el públic. Amb la D, conjunt de petards tirats pels fallers a primera hora del matí. Despertar. Molt bé, correcte. Despertar. Amb la D, despertar. Molt bé. Amb la D. Despertar. Molt bé. Disparar. Despertar. Quasi. Amb la G, malnom de la Verge a la qual es fa l'ofrena de flors de les falles de València. Amb la G. Vinga. Vinga. Calla. Si vas tot... El malnom que té. malnom. Amb la G. Masclet. Mascleta. Cheperudeta. Hòstia, no me'n recorde. Cheperudeta, grande pele, cheperudeta. Cheperudeta. Molt bé, amb la J, peça d'indumentària masculina sense mànigues. Chupetí. Molt bé, Chaleco. amb la J. Pues no sé. Sense manes, chaleco. Xupetí. Chupetí, ese no ho sabia jo, veus? No passa res. Xupetit. Mira que per odiar les falles eres una fallera, eh? Te les saps totes. Llupetí. Molt bé, correcte. Xupetí. Molt bé, correcte. Amb la P, complement de la dona valenciana que es claven els cabells. Amb la què? Amb la P, Peineta. pinta. Amb quina m'has dit? Amb la P. Pinteta o... Molt bé, correcte. Peineta. Pinta. Ai, les painetes. No. Masclet. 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 Amb la R, ninots centrals d'un monument faller. Remata. Hòstia, en la R? Masclet. Ninot. Masclet. En la... Masclet. Ninot central. Sí, El conjunt. amb la R. No ho sé. Vinga, masclet, no passa res. Masclet. Amb la S, peça de roba interior de la indumentària masculina que dona nom a un vestit faller. Saragüey. Saragüey, no? Molt bé, correcte. Sí. Vas bé. Saragüey. Molt bé, correcte. Sinagua. Saragüell. Vale. Masclet.
Saragüells. Molt bé. I per últim, amb la X, segle on es vestia el vestit de fallera de farol. Com? Segle on es vestia el vestit de fallera de farol. Ah, doncs Masclet no ho sé, carinyo. El d'Aneu, no? Segle d'Aneu. Molt bé, xiques. Segle d'Aneu? Segle d'Aneu. Molt bé, Joana. Hola, aquí són tots. No, segle on es vestia... La què? El segle on es vestia el vestit de fallera de farol. D'Aneu. Molt bé, correcte. Segle d'Aneu, jo què sé. Molt bé, correcte. Masclet. Vinga, ja has fet una disparant tant de masclet, eh? Hem vist que els nostres participants són uns grans experts del lèxic faller. És per això que Llíria s'ha convertit en una ciutat molt fallera. Nosaltres ens acomiadem, però tornarem molt prompte amb una nova entrega d'Aixina Aixana.